El Garraf, amb 186 quilòmetres quadrats i 90.436 habitants, consta històricament com la Marina del Penedès. El massís de Garraf té, en paraules de Josep Pla, una orografia bunyeguda, una enorme erupció puixant, amb incisions de torrenteres pedregoses i sobtades. És la terra del Margalló, que combina pissarres i calcàries i que s'esberla per la corrosió de l'aigua en formacions càrstiques, cavernes, avencs i rasclers. Ja no hi ha la caça que havia tret nobles i reis, com Joan II, i va emmalaltir de mort el 1479, quan hi havia anat a caçar. El massís, quan s'enfonsa al mar, li atorga una fisonomia particular. Carreteres i vies fèrries han de foradar la muntanya i enllaçar els penya-segats. Les caletes, que són un bon reclam turístic, amb 4 ports nàutics a la comarca, no han impedit que s'aprofitin els recursos minerals a Vallcarca. Sitges. Potser l'antiga Subur romana era ja una població dinàmica a l'edat mitjana. Es va envigorir amb el comerç amb Amèrica, fins on al segle XVIII va portar la seva famosa malvasia i es va enriquir amb l'or dels indians. La generació de Santiago Rossinyol i Miquel Utrillo li van descobrir tot el seu encant i amb les festes i el seu llegat la van convertir en una de les seus del modernisme. D'aquesta manera, Sitges es va obrir al turisme respectuós i cosmopolita. Actualment és el centre vital de certàmens internacionals que són un bon reclam turístic i de lleure. S'identifica amb les paraules de Josep Carner. Oh, Sitges, cel i calitges, mar al peu, clavells al niu, blanc d'Espanya que enlluerna les espurnes de l'estiu. La platja tan famosa l'ha descrit el físic David Jou. Passeig arran de mar i el teu vast horitzó. La infinitud és meva entre les cases pulcres i aquesta extensió tan blava i que s'eleva per passar de mar a cel i de cel a immensitat.
recer d'un mar temut als segles XVI i XVII, Sant Pere de Ribes ha anat creixent al voltant del castell medieval. L'any 1918 s'hi va construir el Palau Solers, seu del Gran Casino de Barcelona. Amb les arrels a la darror ibera i romana, la capital de la comarca va néixer al segle XII del castell termenat de la Geltrú i de la Vila Nova, que havia crescut vora el mar per impuls de Jaume I. Vila pesquera i comercial, es va veure afavorida per Carles III el 1778 amb el comerç amb Amèrica. El poeta vilanoví Ricard i Forment descriu Vilanova arran del mar. Bella Geltrú, silent, menuda i arrugada, com una àvia que dormita, oblidada, amb el noble castell feudal de Sentinella, que el somni del passat vetlla, amb llança i rodella. Testimoni dels vilanovins apassionats del segle XIX ho és Víctor Balaguer, diputat del districte durant 18 legislatures, ministre a Madrid, escriptor i patrícia Vilanova. La Biblioteca Museu Balaguer, el Museu Romàntic i el Teatre Principal són testimoni de l'esplendor d'una vila que no s'ha aturat en el temps i que ha incorporat el Museu del Ferrocarril i una oferta turística i gastronòmica renovada. El turisme i els recursos energètics nous caracteritzen Cubelles, que va veure néixer i morir el famós pallasso Josep Andreu, conegut mundialment pel pseudònim de Charlie Rivel. Canyelles, al límit de la comarca, assenyala des de l'edat mitjana el pas cap al Penedès.